Qui és ara? Hola, què farem? Oh, unes lluces, mireu com brillen. Si no us convencen, també tinc aquest congre per fer amb patates o una mica de bastina. Esclar que és peix d'Arenys. Fa ben poca estona que hem arribat de la llotja. De la subhasta, aquestes petitones estaven cuejant dins l'aigua ben vives fa poques hores. Us les netejo? Si les tindreu a punt per cuinar. Aquestes petitones, amb fregidetes, amb una mica de pa amb tomàquet, un plat exquisit. Pa sucat amb tomàquets els bons, Qualsevol de les pageses que teniu aquí us en vendran. Heu vingut de visita, oi? Ja us asseguro jo que aquest serà el millor souvenir que us podeu endur. Ser peixatera és el millor ofici que he pogut triar. I ser Orenys de Mar és un luxe. Quin mercat, oi? Us poso el congre també, doncs? Us el faig a rodanxes. La meva besàvia ens explicava el canvi que va suposar la construcció d'aquest mercat. 4 anys, deia, així amb els dits en l'aire i sacsejant la mà. 4 anys van trigar en construir-lo, entre el 1925 i el 1929. Se'n recordava perfectament. Ens pensàvem que no s'acabarien mai més, ens deia. I ens explicava que l'arquitecte, el senyor Ignasi Mas i Morell, cada vegada que venia a fer la visita d'obres, se'n tornava a Barcelona amb unes gambes, uns calamars i un bon grapat de petxines lluentes. O el que fos que aquell dia hagués sortit del nostre mar. No, no era pas peixatera la meva besàvia. Ella era pagesa i havia de muntar i desmuntar la parada cada vegada. Però quan vaig dir-li que em casaria amb en Josep i que regentaria aquesta parada, li brillaven els ulls, perquè sempre li havia agradat un espai pensat i dissenyat només per vendre peix. En el vell mig d'aquesta gran nau, sota el porxo i sota aquests grans finestrals. Ja heu vist la façana, oi? L'escalinata, el porxo, les 3 entrades per repartir bé les parades. No trobareu un mercat com aquest en cap altre poble. És que no li falta cap detall. Les pedres, les rajoles, els maons, els grans finestrals. Ai, perdoneu. En efectiu o amb targeta? És que porto tantes hores aquí dins. Que hi ha ambient a la riera? No crec que plogui, no? I què? Que heu aparcat a la riera? Ai, no patiu pas, que ja no s'endú cotxes la rierada. Que en fa d'anys que la van soterrar. Sí, ara passa per sota? Sí que sortíem a la tele, sí. Apa, aquí teniu. Que aprofiti. A veure si torneu un altre dia, que aquí estarem esperant-vos. Qui és ara?